Molt breument, el meu nom és Miquel, tinc el goig de ser el cap de l'oficina del president Torra. Fer-vos 5 cèntims del que farem avui a la tarda, de l'acte. En primer lloc intervindrà en Ramon Redorta, és un músic usonenc, és la persona que ha estat tocant mentre esperàvem començar l'acte, i abans de començar l'acte ens farà també un parell de peces que ell mateix explicarà i que contextualitzarà en el marc de la jornada d'avui. Després comptarem amb la Gemma Pla, que ens farà el poema El Plany, amb el Pandero Quadrat. Donarem pas a la conversa entre el molt honorable president Quim Torra i en Marc Clotet. En Marc Clotet és el comissari de l'any Desvalls i a més és el president de l'associació dels Miquelets, i després acabarem amb la participació del cor Maragall, dirigit per la Sara Pujol Ras, i que també ens faran un parell de peces que també la directora ens contextualitzarà i ens explicarà, i acabarem amb el cant dels segadors. Farem tot seguit i diuen que aprendre i divertir-se conjuntament és la millor manera, doncs avui jo crec que ens divertirem i aprendrem coses d'una figura molt desconeguda com és en Desvalls. Moltes gràcies per ser aquí, alcalde de Girona, alcalde de Manacor, benvinguts i que tinguem una bona vesprada. Catalunya, un altre temps ella sola es governava.
i es feien les seves lleis en sa llengua i no en cap altra. Plora, plora, Catalunya, que ja no et governes ara. Des de ja fa massa temps, Espanya i França la manen i en llengua estranya es fan lleis que la terra en són contràries. Plora, plora, Catalunya, que ja no et governes ara. I ara afegeixo, deixem-nos de plorar i també de plànyer. Ens cal anar units per guanyar i alliberar-nos d'Espanya. Lluita, lluita, Catalunya, que hi som a temps encara. Lluita, lluita, Catalunya, que hi som a temps encara. Hey! Molt bé, bona tarda. Espero que se senti bé. Moltíssimes gràcies a en Ramon i a la Gemma per aquesta estona deliciosa, tant escoltant-los amb ells. Moltes gràcies a tots vosaltres per haver volgut compartir aquesta tarda, que és una tarda de records, és una tarda de commemoració, no és pas que commemorem els catalans cap derrotes, tots al contrari, sinó que commemorem una lluita fins al final. I una salutació molt especial a l'alcalde de Girona, per descomptat, però també, si em permeteu, a l'alcalde de Manacor. Sabeu que Girona i Manacor intenten ser dues ciutats agermanades, tant de bo sigui possible. I, en qualsevol cas, alcalde, molt benvingut a casa vostra. I sapigueu també que, de fet, els catalans anem una mica equivocats en celebrar la Diada l'11 de setembre de 1714. Com sabeu molt bé, Catalunya va perdre l'11 de setembre de 1714, és cert. Catalunya aleshores era Barcelona i Barcelona és assetjada i cau derrotada aquell dia, però no cau la nació derrotada aquell dia. La nació va continuar lluitant a les illes, a Mallorca, a Menorca, a Eivissa, i fins que, malauradament, l'estiu de 1715, aleshores sí que justament un germà del nostre protagonista, Manel Desvalls, governador a Eivissa, doncs cau també derrotat, i és aleshores quan d'alguna manera la nació sencera és derrotada. València, com sabeu, ja havia perdut també les seves constitucions feia alguns anys. Però crec que és bo que ens adonem que quan es diu a vegades que el general Moragues va marxar de Barcelona i quan el van atrapar, no, el general Moragues va continuar lluitant, anava a continuar lluitant a les illes quan va ser capturat, cosa que no els va passar als germans Desvalls. En qualsevol cas, avui ens hem reunit per parlar d'Antoni Desvalls i amb ell dels defensors i dels herois de 1714. I penso que tenim la gran sort de tenir Marc Clotet, amb qui vam viure temps molt feliços al Born, quan jo vaig tenir l'ocasió d'endinsar-me en el que suposava. Jo, molt probablement, com molts de vosaltres, tenia un coneixement bastant limitat sobre els fets de 1714 i el continuo tenint molt limitat, però em va permetre aquells anys aprofundir en algunes figures molt destacades, més enllà dels mítics Rafael Casanova, sense S, Antoni Villarroel, que serien les dues figures mítiques, llegendàries. Ja van haver-hi altres grans protagonistes de 1714 i un dels grans protagonistes justament va ser Antoni Desvalls. De fet, va ser tota la família Desvalls, en tindrem ocasió de parlar-ne. I avui, com us deia, tenim en Marc Clotet,
que no només és el comissari d'aquest tricentenari de la mort d'Antoni Desvalls, sinó que també és el president de l'Associació de Miquelets, i jo aprofito, abans que res, per primer agrair-te que hagis accedit a venir avui aquí a Girona, i sobretot moltes gràcies per la feina que feu. Jo, fins que et vas adonar, no sé vosaltres, però jo fins que no vaig veure un Miquelet, o fins que avui no he vist el Ramon, fins que no veus com anaven vestits, com actuaven els soldats, l'exèrcit de 1714, no te'n fas gairebé bé el càrrec de què va passar. Jo penso que aquestes companyies que feu totes aquestes recreacions històriques, cosa que és molt usual arreu d'Europa, la batalla de Waterloo es representa cada any, per exemple, i aquí semblava que era una excepció. Els catalans sembla que hi ha una sèrie de coses que no podem fer, una de les quals és reviure la nostra història. Jo penso que justament aquests grups de recreació ens van permetre a molts entendre molt millor què va passar i no només haver de veure les sèries angleses o americanes, que en definitiva la Guerra d'Independència o qualsevol sèrie, no sé si veieu ara la sèrie Outlander, en definitiva no deixaven de ser d'alguna manera els mateixos personatges contemporàniament d'un altre país. Per tant, moltíssimes gràcies i Marc, la primera pregunta, ja que potser sembla que tenim més, o donem més per descomptat, crec que Victus va ajudar molt a posar la figura del general Villarroel, més enllà que té un carrer a Barcelona, de veure un personatge que va ser importantíssim en el que va ser l'estratègia de la defensa de la ciutat de Barcelona durant el darrer setge, el darrer any del setge de 1714, que és pròpiament la Guerra dels Catalans, quan del 13 al 14 els catalans som sols resistint a l'exèrcit borbònic format per espanyols i francesos. Però així com Villarroel penso que ha arribat ja a una categoria prou coneguda pel públic en general, i no diguem Rafael Casanova, el conseller en cap de la ciutat, el que seria en termes contemporanis l'alcalde de la ciutat, d'alguna manera en Lluc Salelles de Barcelona d'aleshores, 300 anys, o l'alcalde de Manacor, seria aquesta la figura, tot i que a Girona teníeu jurats. A Barcelona hi havia consellers, els regidors eren consellers i l'alcalde era el conseller en cap. Costa veure el senyor Collboni com Rafael Casanova, però d'alguna manera hem de fer l'esforç per imaginar-nos que era això. I per què va ser tan important el conseller en cap de Barcelona? Perquè senzillament Catalunya, havia quedat reduïda en aquells moments a dues ciutats que resistien, que era Barcelona i Cardona. I per tant la defensa de la ciutat de Barcelona es va encomanar a l'alcalde, que era el que podia sobretot reclutar uns personatges que també van ser molt importants, que és la Coronela. La Coronela de Barcelona, que probablement també n'haureu sentit parlar, no és ni menys que nosaltres, els ciutadans mateixos, organitzats en gremis i militaritzats per defensar la ciutat. I per tant, els serrallers, els matalassers, els sastres, els estudiants de lleis, els notaris, cada un d'ells formaven regiments que defensaven la ciutat i a Barcelona va ser una figura importantíssima. Però prou, el que ens ha d'explicar qui va ser Antoni Desvalls és en Marc. Per què Antoni Desvalls no és conegut? Qui va ser Antoni Desvalls? Bé, Antoni Desvalls és fill de... Perdó, primer de tot, president, gràcies, alcaldes, públic. Fa goig de veure la sala tan plena, amb un acte de la commemoració de l'any Desvalls, precisament. De fet, és el primer acte que es fa a comarques de Girona. Antoni Desvalls és membre d'una família de la petita noblesa. De fet, el seu pare no rep el privilegi de noblesa fins a finals del segle XVII, com a mèrit, com a pagament, diguem-ne, per haver participat en una de les tantes guerres contra els francesos i haver destacat com a capità de l'exèrcit, diguem, sota les ordres del rei. I bé, en base a això, són unes nissagues que ja tenen el costum que almenys el primogènit i alguns altres germans es dediquin a la carrera militar. I esclar, Antoni Desvalls no és una excepció, ja de ben petit, entra com a patge de Joan d'Àustria i a partir d'aquí comença la seva carrera militar. Progressaven ràpidament, vivien per l'ofici, amb 13 anys ja és tinent,
amb 18 anys és capità de terços i participen activament en els combats, no és que s'estiguin a mirar-s'ho a distància i per tant adquireixen de seguida una experiència notable en l'art de la guerra. A part, ells són d'una família austriacista de pedra picada i quan es nomena el duc d'Anjou com a Felip V i jura les constitucions i convoca corts, amb ell no el convoquen. El convoquen però no hi va, és un fet significatiu. Com dient, no dona suport al nou rei castellà, d'origen francès a més, i en canvi sí que escolta el bàndol austriacista quan s'intenta primer el 1704 i després el 1705 amb èxit desembarcar a Catalunya i proclamar Carles III com a rei dels catalans. Aleshores, diguem que ell, per tradició familiar, té unes arrels profundament austriacistes i rebutja el model absolutista que promou Felip V. Aleshores, és un personatge important en el sentit que ho dona tot pel país, per defensar, ara faré tota la tirallonga, les lleis, les constitucions, els privilegis, els honors, les prerrogatives de Catalunya i totes les institucions que tot això comporta. I ho fan fins a les últimes conseqüències, lluitant amb les armes. Avui en dia l'ofici de militar, si més no en aquest país, no està gaire ben vist. La veritat és que en aquella època era del tot necessari i possiblement avui en dia també, potser són coses que haurem d'anar obrint el debat en un futur, però diguem que ells ho defensen fins a les últimes conseqüències. Si juguen la vida, per començar, perquè estan lluitant una guerra brutal, si juguen el patrimoni, de fet, amb les conseqüències a l'acabar la guerra, els desvalls perden patrimoni i perden títol nobiliari. És una prova que realment no ho fan per interès personal, sinó que ho fan per interès del país. I per tant, tota aquesta, diguem, classe o casta militar que produeix el país s'ha de tenir en compte. Al costat d'Antoni Desvalls hi ha també el seu germà Manuel Desvalls, però també hi ha el coronel Amill, per exemple, i molts altres militars que coneixen l'ofici, que ho fan bé i que ho fan pel país. Aleshores, penso que aquell pot ser una mica el paradigma d'aquest segon esgraó de patriotes que ho donen tot al servei del Principat. Situem-nos un moment molt breu. La mort de l'últim rei Àustria, de Carles II, significa i provoca la guerra de successió, que inicialment, sobretot, hi ha uns grans combats a Europa, és una guerra europea. El famós Mambrú se'n va a la guerra, era el general Marlborough d'Anglaterra, i finalment la guerra s'acaba traslladant a la península Ibèrica després que els catalans, que inicialment accepten a Felip V, perquè Felip V ve a Barcelona i jura les constitucions, condició absolutament sine qua non perquè els catalans acceptessin un rei com el seu rei. Mai s'havia acceptat cap rei a Catalunya si abans no havia jurat les constitucions catalanes. Felip V també ho fa, entre altres coses, les constitucions catalanes, i aleshores en aquell moment portaven implícita la unió absolutament essencial entre el Principat i el Regne de Mallorca. Però, com sabeu, immediatament després que Felip V és proclamat rei dels catalans, la seva política centralista, la seva política en contra dels interessos també econòmics del país i de no respecte de les constitucions catalanes porten a un canvi d'aliances que els catalans, en el famós pacte de Sant Sebastià, de l'església de Sant Sebastià de Vic, com sabeu, s'encomanen al candidat austriacista de la Casa d'Àustria, que per ells els garantia un major respecte al que havia estat fins aleshores la gestió de les institucions catalanes. Tot això els catalans
no ho fan, perquè en contra del que ens puguem pensar, els catalans no sempre fem les coses per perdre-les, no? Com si el nostre destí fatalment fos haver de perdre sempre. No, la jugada està molt ben plantejada, perquè la jugada, entre d'altres motius, només es pren, o només es pren aquesta iniciativa, quan els catalans tenen un pacte amb el qual tu pots anar a lluitar contra els Borbons, perquè saps que et caurà a França i a Espanya a sobre. I el pacte és amb Anglaterra, hi ha un pacte de sang amb Anglaterra, amb el qual Anglaterra es compromet a estar al costat dels catalans fins al final de la guerra. I per tant, hi ha unes opcions molt plausibles de guanyar aquella guerra. De fet, quan Carles, l'arxiduc d'Àustria, arriba a Barcelona, jura les Constitucions, és proclamat rei de Catalunya, arriba a conquerir, entre el 1705 i el 1713, arriba dues vegades a conquerir Madrid. És a dir, hi ha una opció real de que aquella guerra es podria haver guanyat del costat de la corona d'Aragó, de tots els països de la corona d'Aragó que s'havien posat al costat de l'arxiduc d'Àustria. Dues vegades entre Carles, el nostre rei Carles, l'arxiduc a Madrid. Però després de les batalles d'Almansa i de la pèrdua del regne de València, cada vegada, tot i que després també encara entrarà a Madrid, cada vegada la guerra es va concentrant més a Catalunya fins a arribar, i em saltaré una sèrie de datats històrics, al juliol de 1713 o l'estiu de 1713, en els que els catalans es troben davant d'una d'aquelles cruïlles decisives en les que tant en tant els catalans ens trobem. I en el camí em fa molta il·lusió recordar que en el Saló Sant Jordi, que gràcies a Déu i altres esforços s'ha aconseguit netejar d'aquelles pintures espanyolistes que francament explicaven la història de no sé quin país, però no era el nostre. En aquell Saló Sant Jordi, els tres braços, les Corts de Catalunya, votant, decideixen la guerra a ultrança. És a dir, en una situació ja en què pràcticament s'estava jugant en unes condicions molt difícils, els catalans prenen una decisió democràticament. Van ser unes votacions molt interessants, perquè primer el braç nobiliari va dir millor que ens rendim, però el braç dels ciutadans va dir no, mantinguem la guerra. I llavors el braç nobiliari va dir doncs si els ciutadans diuen mantenir la guerra, millor que nosaltres canviem d'opinió. I per tant es va decidir mantenir-se i que mai un Borbó, es va votar en aquelles jornades, que mai un Borbó no fos rei dels catalans. I per tant, entrem aquell estiu de 1713 fins l'11 de setembre de 1714, en aquell any en el que es considera que és la guerra dels catalans, és a dir, quan l'arxiduc d'Àustria ja, perquè ha sigut nomenat emperador d'Àustria, ha deixat Catalunya, i Catalunya es queda i els catalans es queden sols, realment sols, davant d'un exèrcit que ja està assetjant la ciutat de Barcelona, per un general espanyol que no se n'acaba de sortir. De fet, serà un fracàs tal que fins a l'estiu de 1714, quan vingui el duc de Berwick, no aconseguiran resoldre, diguem, des del seu punt de vista, la situació. I aquí és on tota l'experiència del coronel Desvalls agafa un protagonisme que penso que val la pena remarcar. És a dir, ens hem quedat molt amb la figura de Villarroel defensant la ciutat i pensem, bé, perquè els barcelonins, home, jo que soc de Santa Coloma, de Farners, uns superherois tampoc no els veig jo, els barcelonins, habitualment, no? I penses, com devia resistir aquesta gent un any sencer contra l'exèrcit franco-espanyol més important d'aleshores? Què va passar? Home, sí, segur que ho van donar tot, per descomptat, però és que resulta que hi havia uns altres catalans a fora de Barcelona que estaven atacant a les retaguardes de l'exèrcit borbònic i que estaven creant revoltes a tot arreu i que aquell estiu a Talamanca encara guanyen els borbònics, l'estiu de 1714. Per tant, qui eren els que estaven a fora de la ciutat de Barcelona i qui els liderava a tota aquella gent que estava a fora? Bé, la resposta és clara. Antoni Desvalls i de Vergós, marquès del Poal. Si ens remuntem al 1706, el rei Carles li encarrega a ell i amb el seu germà de sotmetre l'obediència o aconseguir l'obediència, no té per què ser d'una forma violenta, de les comarques de Ponent i fins i tot part de l'Aragó, entre
entrarem en detalls, però ells aconsegueixen entrar a ciutats tan importants com Balaguer, Lleida, Fraga, Montsó, per exemple. I, evidentment, el rei els premia, els nomenaments de coronel, i Antoni Desvalls primer com a vescomte, després com a marquès del Poal. A part, els dona càrrecs militars, per sobre del seu grau militar, també els dona feines. Amb l'Antoni Desvalls el nomena inspector de la frontera amb l'Aragó. El que es dedica ell és a reclutar, per exemple, sometents o tropa per defensar, per tenir el control de la frontera. Això ho fa durant molts anys i de molt bona manera. Destaquen sobretot tant ell com el seu germà en el setge de Cardona del 1711, que el Manuel Desvalls és el governador de la fortalesa i Antoni Desvalls està com a comandant general del sometent a fora, ajudant Starhemberg a aixecar el setge, cosa que al final aconsegueixen amb molt d'èxit. El 1713, el decidir-se que es continuarà la guerra, i és una decisió, no és desesperada, és possibilista. Ells realment creien que guanyarien la guerra, no que la podien guanyar, que la guanyarien. I no era una cosa descabellada. Si mirem els equilibris de forces i l'estat lamentable en què estava l'exèrcit castellà, aquí els francesos de moment controlaven la part de Girona però no intervenien. Al camp castellà durant el setge de Barcelona hi ha moltes desercions, hi ha gana, hi ha malalties, la moral està per terra i sobretot no hi ha diners. Per això després intenten imposar impostos a les viles i ciutats catalanes conquerides, cosa que també acaba provocant revoltes al rerepaís. D'entrada, Antoni Desvalls el nomenen president de la Junta de Guerra i posteriorment, ell aixeca també un dels regiments que es formen per defensar el país, es fan un temps rècord, ell acaba sent coronel del regiment Sant Jaume i ja quan l'expedició del diputat militar, si n'heu sentit a parlar, és una expedició que s'organitza des de Barcelona precisament per provocar l'aixecament de tot l'interior del rerepaís i intentar, a part de Cardona, controlar també Hostalric i Castellciutat. No se'n surten. Fins i tot han comprat 600 cavalls a les forces austriacistes que marxen i tot i que els cavalls els hi lliuren, no aconsegueixen portar-los cap dins de Barcelona. L'expedició aquesta és un fracàs per la tebiesa del diputat militar, de fet acabaran jutjant-lo i empresonant-lo, i bé, no aconsegueix cap dels objectius. Moragues té un paper ben galdós lliurant Castellciutat als borbònics, Hostalric està en mans dels imperials i ho lliuren els borbònics també, sense que els catalans puguin fer-hi res. Cardona sí que es manté i en un moment donat, quan es tenen notícies que l'expedició no va bé, surt Desvalls de Barcelona també, en part del seu regiment i amb altres tropes de miquelets, i van a raure a Cardona per reforçar la guarnició que hi té el seu germà. Clar, en aquest moment, aprofitant que està a l'exterior, des de l'interior de Barcelona s'envien reforços a Cardona i es decideix que Antoni Desvalls sigui el comandant en cap de les forces de l'exterior. Per tant, tenim d'una banda la defensa de Barcelona i de l'altra unes forces en base a Cardona que el que faran és alleujar el setge. Comencen a fustigar, diguem-ne, totes les guarnicions borbòniques que hi ha en diferents pobles i ciutats i això obliga a Pòpoli a distreure efectius del setge per encalçar-lo, per perseguir-lo. El que en diuen els campos volantes, que arriben a ser entre 10 i 15.000 homes constantment en petites columnes de 3-4.000 homes que l'empaiten. Esclar, això, òbviament, en aquell moment té un efecte important sobre el setge que ho és de tot menys un tancament efectiu de la ciutat. Des de Mallorca per mar entren moltíssims subministraments, però també el transitar entre Barcelona i les comarques veïnes no és del tot difícil en aquest moment, fins que no arriben els reforços de França.
Exacte. la possibilitat de guanyar la guerra és molt real. És real. I els miquelets qui eren? Els miquelets són una figura que ja sorgeix durant la Guerra de Separació, entorn de 1640, el que també es coneix molt com la Guerra dels Segadors. Són soldats professionals, això sí que s'ha dit molt, que eren milicians, no són milicians, els sometents són milicians, que eren delinqüents, que eren bandolers, això és propaganda borbònica. El que eren soldats d'infanteria lleugera, per ser més concrets, és a dir, no lluiten amb els clàssics rengles com ho fan els exèrcits de l'època, sinó que fan de pantalla pel davant de l'exèrcit o ataquen columnes de subministrament o ataquen campaments o petites guarnicions. El tema dels subministraments és clau, perquè en aquella època els camins catalans són molt dolents, molt, que com a molt la majoria permeten el trànsit a peu o amb exemples, amb mules, per portar càrregues i subministraments. Aleshores, ells es dediquen, la infanteria lleugera es dedica a fer aquesta mena de guerra menuda que dificulta encara més el subministrament de les tropes borbòniques. Un petit incís, aquests regiments, el rei Carles en reconeix fins a 6, que tenen els seus coronels nomenats, tenen uniformes, cobren paga com qualsevol regiment de l'exèrcit regular. Per tant, aquesta imatge que eren delinqüents, a veure, en un moment o altre, pràcticament tots els soldats de tots els exèrcits, borbònics, austriacistes, si no cobren la paga puntualment, s'ho acaben cobrant pels seus mitjans. Se'n diu robar, se'n diu saquejar, però no és un privilegi o una cosa que puguem atribuir només als miquelets, sinó que seria en general per tots els soldats que participen a la guerra. Sí, quan deia això que els camins que no funcionaven, pensava no és com ara, que en canvi tenim uns trens excel·lents i que van sempre a l'hora. Crec que és molt interessant la visió que ara també deia, perquè és molt important, penso que és molt important diguem una mica el nostre ADN, que sembla que estigui condemnat a fracassar com a nació, i que aquella gent no va fer cap bogeria, o sigui, podien guanyar la guerra, de fet estan rebent subministraments des de les illes. Quins subministraments? Doncs pa i pólvora, que és el que es necessita per aguantar un setge. S'està pendent també de l'emperador d'Àustria, el nostre rei Carles III, l'arxiduc, que juga un joc que, bé, sembla que en algun moment hi ha rumors que donarà suport, i aquell estiu, l'estiu de 1714, passen dos fets per mi molt importants. Primer, mor la reina Anna d'Anglaterra i el nou rei anglès, que és un rei de la casa de Hannover, és un rei que es mostrarà partidari dels catalans i per tant canviarien les aliances. Anglaterra tornaria a involucrar-se i de fet sembla ser que quan el nostre ambaixador a la cort britànica, un dalmases, aconsegueix parlar amb els reis i tenir el seu compromís, quan Dalmases envia a Barcelona les notícies que tenim Anglaterra al nostre favor, ja ha caigut la ciutat de Barcelona l'11 de setembre. Aquesta carta arriba unes setmanes després. Però també aquell agost hi ha un primer intent d'assaltar la ciutat, com sabeu, la famosa batalla de Santa Clara, que els borbònics perden i fallen. I ara sabem i coneixem a través d'alguna correspondència que va d'un pèl que no s'aixequi el setge perquè creuen que no podran entrar a Barcelona. L'únic és que el superdolent d'aquesta pel·lícula, que és el Verbum, l'enginyer que donarà assistència i suport i consell al duc de Berwick, que havia sigut presoner dels catalans i que en un intercanvi fatal de presoners l'intercanviem per uns presoners catalans i li donem a Berwick algú que s'ha estat passejant per les muralles de Barcelona i que coneix perfectament quins són els flancs dèbils de la ciutat i que, per tant, quan torna a estar
al costat de Berwick li dirà no és el moment d'aixecar el setge, al contrari, és el moment d'atacar concretament per aquí, que és on hi ha les defenses de la ciutat de Barcelona en pitjor estat. Però crec que és molt important entendre que no era un suïcidi, que els catalans estaven perfectament capacitats per haver guanyat fins i tot durant la mateixa batalla de l'11 de setembre. Una batalla que no està tan clar el seu resultat en l'inici, fins aproximadament al voltant de quan fallen els dos contraatacs, però que fins i tot hi ha ocasió en algun moment determinat d'aquella batalla de l'11 de setembre, d'aquell matí funest, de poder tornar a rebutjar els assaltants com s'havia fet a l'estiu o a l'agost en la batalla de Santa Clara. De fet, una peça important aquí torna a ser Desvalls, el qual intenta, a la desesperada, aquells dies de setembre, evitar l'inevitable. La missió de Desvalls, de fet, té més d'una. Una és intentar que els pobles i viles de l'interior, diguem, es revoltin i facin el màxim de resistència contra l'ocupant borbònic, i l'altra és intentar reunir un petit exèrcit. Estem parlant que la idea era intentar reunir 5.000 soldats per escometre el cordó de setge des de la rereguarda i segurament amb una sortida interna poder introduir encara més tropes a Barcelona. Els subministres arriben, perquè el mateix setembre del 1714, just abans de la batalla del dia 11, arriben 2 fregates encara de Mallorca amb pólvora i subministraments que permeten sostenir, pólvora i munició que permeten sostenir l'esforç. Doncs Desvalls no para en aquest intent d'aixecar aquest petit exèrcit. Arriba a tenir 2.500, 3.000 homes com a molt. Precisament quan es produeix la batalla de Talamanca el 13 d'agost de 1714, que és quasi simultània a la batalla del Baluard de Santa Clara, ell derrota 3 de les columnes que s'havien unit per anorrear-lo, i el resultat és al revés, que les empaita ell fins a Sabadell, gairebé. No s'aventuren mai els catalans a camp obert, a les planes, perquè estan en inferioritat de cavalleria. Aleshores, haurien sigut molt vulnerables a les forces borbòniques. Celebra Consell de Guerra a Olesa i debaten si és possible, passant per Collserola, d'entrar a la ciutat. Els seus informadors diuen que hi ha masses forces bloquejant-los el pas i desisteixen, però tot i així encara fins l'últim dia ataquen Manresa. Al moment que tenen la notícia de la caiguda de Barcelona, Desvalls té encara el detall de llicenciar els seus soldats i amb uns quants soldats del seu regiment i els oficials retirar-se a Cardona, on no rendiran, capitulen. Capitulen i surten amb armes i surten amb banderes, amb uns certs honors, i ells se'n van directes a embarcar-se cap a Gènova, en principi. Ells tenen clar que els borbònics no respectaran les capitulacions, com no han fet en cap ocasió prèvia. Hi ha exemples de Tortosa o d'altres llocs en què no s'han respectat aquestes capitulacions. Sí, estava pensant això, d'Espanya i respectar els tractes. Sí, sembla que ho tenen a l'ADN. És un tema també bastant... És un fet... Sí. No, però ara no passarà, segur que ara... Berwick sí que signa unes capitulacions a Barcelona dignes, i el comte de Montemar també a Cardona. Montemar té un component... Un segon només, tornant a Barcelona, ja sé que és un tema una mica de barcelonins, però en aquests moments representen a tot Catalunya, ens representen també nosaltres. També la lluita fins al final, i aquí diu que els pobles que lluiten fins al final tenen millors opcions per tornar a intentar les coses. Si no has lluitat fins al final serà més complicat tot. Lluitar fins al final, aquell 11 de setembre, va significar segurament salvar la vida dels barcelonins, perquè Berwick, que és un militar que després no acabarà complint del tot les condicions amb les quals la ciutat se sotmet, però
el perill de tenir una ciutat sollevada, no? I per tant, Berwick fins a cert punt, perquè les baixes franceses i espanyoles han sigut també molt importants, li interessa acabar. I és curiós com els primers negociadors que van a parlar amb Berwick van i diuen hola, bona tarda, què tal, hem perdut, però nosaltres venim aquí a dir-los que si no ens respecten les constitucions de Catalunya no hi ha tracte. I Berwick els diu, doncs tornin, pensin-s'ho millor i demà al dematí ens veiem perquè si no jo entraré a sac i foc i els hi cremaré tot. I en el segon intent, quan tornen a anar els representants dels barcelonins, dels catalans aleshores, és quan Berwick suggereix, dic, jo respectaré la vida i les hisendes i vostès es rendeixen. I per això crec que és important aquesta lluita fins al final. Dit això, la capitulació de Barcelona no significa la capitulació de Catalunya, perquè, recordem-ho, Cardona segueix lluitant. I, a més, no és que els hi caigui malament aquella capitulació de Barcelona, però inicialment diuen, bueno, nosaltres estem aquí, a veure què passa. En aquests moments, Cardona, com havia dit el Marc, el comandant de la plaça és Manel Desvalls, és un germà de l'Antoni Desvalls. D'aquí la importància de la família Desvalls i després fes-nos un flash de la germana Desvalls, que també és molt interessant. Sé com anem de temps. Sí, per la germana Desvalls el temps que faci falta. Però... I per tant es troben a la ciutat de Cardona, que es considera un castell absolutament inexpugnable, els dos germans Desvalls disposats a resistir. I per tant entren en negociacions amb els espanyols per veure què fem. I d'alguna manera fins que és Barcelona el que els diu escolta'm, hauríeu de rendir-vos perquè si no Berwick ens rematarà tots. D'alguna manera, fins que no reben aquestes instruccions, no comencen a negociar. Però la negociació és una negociació, com ara deia el Marc, amb tots els honors. O sigui, surten tots, sembla ser, disciplinadament i ben vestits de Cardona, passen pel mig de les tropes borbòniques. I amb salconduïts. Amb salconduïts. Hi ha també el general Moragas, aleshores a Cardona, i el que s'hi veuen els germans Desvalls es diuen aquí això, ara ja sabem qui són, ja ens els coneixem, ara aniran a per nosaltres. I clar, els Desvalls, imagineu-vos, després del que hem explicat, estan a dalt de tot, en el top dels enemics, i per tant el que fan és córrer a refugiar-se, a sortir. Manel acabarà anant a Eivissa. Manel, exacte, acabarà anant al Regne de Mallorca. Com a governador de Mallorca hi ha el marquès de Rubí, un altre gran militar molt desconegut també, que arriba a ser general feldmarschall a l'imperi austríac, i ell nomena Manuel Desvalls com a governador d'Eivissa. Realment allà no hi ha lluita, però al final quan es lliura les illes als borbònics, doncs ells marxen cap a... Ell acaba sent també governador de Gaeta, a Itàlia, i participant a la Tercera Guerra Turca, amb un contingent de voluntaris catalans. Sí, recordem de totes maneres... Manel, parlem de Manel. Ja que tenim l'alcalde de Manacor, com sabeu, les illes, excepte Menorca, les illes cauen del costat borbònic, però Menorca queda anglesa. I les constitucions catalanes i la llengua catalana segueixen vigents. De tota la nació, l'únic petit tros on la llengua catalana continua sent oficial i on els seus drets són respectats és Menorca sota dominació anglesa, britànica. Vull dir que... I és curiós una mica tot plegat, no? Fem un apunt de la germana. Fem un apunt de la germana i acabem amb l'exili dels Desvalls. Els Desvalls eren 8 germans, de fet. Antoni és el primogènit, però també hi havia una germana de nom Manuela, que aquesta, era monja, la van fer monja, però també tenia molt clar els principis de la família de patriotisme, i en tot moment va col·laborar amb la causa austriacista, amb les eines que tenia allà al seu abast, escrivint pamflets o libels o tot el que podia de propaganda austriacista, i finalment col·laborant amb xarxes d'espionatge austriacistes, de tal manera, i eren tan notoris les seves contribucions, tan notòries, que
que clar, ella estava a Vallbona, està en zona ocupada pels borbònics, doncs la van lligar curt, no? De fet no la van deixar sortir del convent a partir de cert moment i bé, de tota manera ella fins i tot quan hi ha després la guerra de la Quàdruple Aliança també encara acaba participant d'alguna manera en base de fer propaganda a la causa catalana. Exacte. I ja acabant, la guerra de successió i la derrota de 1714 és la fi de l'estat català i per molts catalans també és un exili que en gran part serà cap a l'imperi austríac, cap a Viena. L'arxiduc Carles i aleshores emperador i la seva dona, Elisabet de Brunsvic, tots dos enterrats a la cripta dels caputxins d'allà de Viena. Això ja és per fetitxistes, però la tomba de la reina Elisabet de Brunsvic sembla ser que es van casar a Barcelona, el rei Carles i Elisabet, i ella sembla ser que va passar uns temps molt feliços a Barcelona. Tenia molt bon record de la ciutat, fins a tal punt que en la seva tomba hi ha esculpida en ferro la imatge del port de la ciutat de Barcelona. És a dir, va tenir una gran... És més, ella com que va quedar com regent durant uns anys sola a la ciutat de Barcelona perquè el seu marit ja havia anat a fer d'emperador a Viena, va tenir un moment de... I per tant molts catalans van a trobar refugi a Viena. De fet, són tants els catalans que emigren que, com probablement sabeu, hi ha un intent de construir una nova Barcelona en terres d'Hongria, que acaba fatal perquè és una zona pantanosa, amb moltes infeccions i que no va bé. No va bé, sempre tenim un final una mica... Sí, sí. Algun dia acabarà bé. Humit. Però en qualsevol cas crec que com a primer gran exili dels catalans, després arribarà l'exili de 1939 i encara el tercer que vivim ara, però vull dir, com a primer gran exili dels catalans, que es considera que uns 15-20.000 catalans marxen del país, catalans, valencians, mallorquins. Vull dir que... De fet, són un grup de pressió important a la cort. Exacte. Bé, els germans Desvalls, Antoni i Manuel, amb la seva família, la muller d'Antoni ja ha mort, i se'n va amb els dos fills, Francesc i Manuel. Un d'ells és el que continuarà la nissaga, és a dir, el 1725, quan ja fa un any que Antoni Desvalls ha mort, hi ha la Pau de Viena. I amb això, amb aquesta pau arriba l'amnistia per tots aquests exiliats amb la restitució dels seus béns i dels seus títols. Aleshores és quan el fill d'Antoni Desvalls, Francesc Desvalls, comença a planificar la seva tornada i recolzant-se precisament en la Manuela Desvalls, en la germana monja, comença a fer tots els passos per recuperar, per reivindicar totes aquestes possessions i aquest títol nobiliari. Ell torna ja 1734, diria que és, ara no recordo exactament la data de tornada, però sí, aconsegueix que li retornin tot el patrimoni i el títol, aquí hi ha un fet curiós, li demanen que pagui un impost, com és costum a Castella, per poder tornar a rebre el títol de marquès del Poal. I ell, que quan l'havia rebut del rei Carles no havia hagut de pagar res, s'hi nega. La família no havia hagut de pagar res, Francesc Desvalls es nega a pagar aquest impost. I no és fins al regnat d'Alfons XII que finalment se'ls restitueix el títol. La nissaga continua avui en dia. Des del segle XIV fins al segle XXI hi ha una línia masculina de successió dels Desvalls. I per tant és un cas únic, interessant. Tenen un arxiu molt potent, que a més és part de l'Arxiu Nacional de Catalunya, que està a la finca de Viladellops. És un centre d'interpretació de l'arxiu, que és d'interessant visita. També en el Poal, a prop de la ciutat de Lleida, hi ha la casa dels Desvalls, també, que
que també es pot visitar. Sí, si és us propietat animeu. privada, però bueno, sí, hi ha portes obertes. Igualment. I només dos últims flaixos. Un dels fills d'Antoni Desvalls, el Manel, crec... No, Sí, Manel Desvalls. Sí. acabarà sent preceptor de l'emperador que succeirà l'emperador Carles, de l'emperador Josep. Vull dir que els Desvalls es mouen, diguem, al top també de la societat vienesa. Manel Desvalls fill no torna. I Manel Desvalls, el tiet d'aquest noi, el germà d'Antoni Desvalls, de fet mor també a Viena a l'edat de 100 anys, es diu. Tampoc hi ha un registre molt concret de la data de la mort. El comandant de Cardona mort als 100 anys a I Viena ell sí que arriba a ser de totes aquestes aventures. tinent general. Allò... Exacte. Sí. I també és un altre personatge que algun dia també n'haurem de parlar a fons, Vilana Perles, un personatge que gaudeix de tota la confiança dels reis Carles i Elisabet quan és a Barcelona, marxa també a l'exili i acabarà sent una espècie de primer ministre de l'emperador Carles. I si visiteu Viena, per exemple, i aneu a la biblioteca, que és un d'aquests edificis grandiosos que hi ha al Hofburg, es creu que en gran part la iniciativa de la construcció d'aquesta biblioteca va ser per en Vilana Perles, és a dir, va haver un grup de catalans que realment van estar molt a prop del poder i fins una mica també per acabar explicant aquesta estreta relació que va haver-hi entre els emperadors i els catalans, tot i que l'emperador ens va deixar una mica penjats, també tot s'ha de dir. Però bueno, això també acostuma a passar-nos. I no sé, Marc, vols afegir alguna cosa més? Un últim apunt que voldria fer, si googlegeu una mica, poseu Any Desvalls, us sortirà de seguida a la web del Departament de Cultura. Una mica de propaganda. I allà hi ha una mica també d'explicació, de recursos, de recomanacions de lectures que us poden ser interessants per seguir la figura d'Antoni Desvalls. També una mica de programació d'actes, almenys els que queden per fer. Demà, per exemple, hi haurà un parell d'actes que crec que seran emotius a Barcelona, de la mà de diverses associacions de recreació històrica, del Memorial 1714, Coronela de Barcelona, Miquelets de Catalunya, fins i tot venen els Miquelets del Regne de València, que és una associació germana valenciana. I allà, si teniu curiositat, també podeu veure molts d'aquests uniformes, com el que lluïa el company Ramon, que és un uniforme de músic de la Coronela. Fixeu-vos, si la Coronela anava tan ben vestida, els exèrcits catalans també anaven com qualsevol altre exèrcit europeu de l'època. La imatge aquesta romàntica de poble armat amb barretina, això no és cert. Els soldats catalans anaven vestits a la moda europea i amb armes, no amb trabucs, sinó amb fusells d'un calibre considerable. I bé, de fet aquí tenim aquest perfil del que seria un soldat del regiment de la Diputació del General, de la Generalitat de Catalunya. Sí, la Diputació del General vol dir Generalitat. A vegades quan parlem d'això, i és curiós perquè la casa de la Diputació del General era l'actual Palau de la Generalitat i justament a davant hi havia els comuns, perquè els comuns eren l'organització municipal de la ciutat. A vegades hi ha coses que continuen amb el temps. Agrair-li moltíssim al Marc que hagi volgut compartir aquesta tarda, intentar també explicar-ho d'una manera el més amena possible, i deixeu-me acabar també pregant-vos, i ja que tenim l'alcalde de Manacor aquí, que demà no se'n vagi amb la impressió que aquí no passa res, i tot el contrari, animar-vos a participar en totes les manifestacions i concentracions, a la de Girona o a Barcelona, on calgui, però que alcalde, aquí la lluita continua, el nostre objectiu és la independència, no en tenim cap altre, i moltes gràcies a tots vostès per haver vingut i bona diada. Molt bé. Molt bé. Gràcies. Molt bé. En representació del Cor Maragall, volem donar les gràcies a l'oficina del president Quim Torra
per oferir-nos l'oportunitat de participar en aquest acte, de la seva invitació. I us cantarem dues cançons tradicionals catalanes, la Cançó de Beure d'Enric Ribó i La presó de Lleida en versió de Josep Prenafeta. Esperem que ho passeu bé i que tingueu una bona diada demà.